No sé, Sofi, ¿podrás perdonarme tú a mí? No m'importa si t'has citat amb centenars d'homes. Eres ma mare. Dona, jo no m'he citat en centenars d'homes. Un moment. Això vol dir que Sofi pot ser filla meua, però al mateix temps també pot ser filla de Bruno, o fins i tot de Xavi. Ho has agafat? Ah, Ara no facis el virtuós. Si algú té la culpa de tot, eres tu. Què raó? Si no hagués tornat a casa per casar-te amb un altre... un moment. Jo estava promès i havia de tornar a casa. Però quan vaig anar a l'alcaldia a casa, li vaig dir a Laura que no podia casar-me amb ella i vaig tornar. Què? Però per què no ho vas dir? Perquè vaig ser tan estúpid que esperava trobar-te tancada en la teva habitació. Però en lloc d'això em digueren que ja estaves en un altre tio. Així que me'n vaig tornar i Laura em va dir la classe d'estúpid que era i es va casar amb mi per demostrar-me. Si no us importa, m'agradaria dir una cosa. Xavi, el xec? No, el xec és teu. Jo sols volia dir-vos que és fantàstic tindre, encara que sigui una tercera part, d'una filla com Sofi. Mai ho haver somiat poder tindre tant. Eres fantàstic. Dona, tu vas ser la primera xica que vaig estimar, però també vas ser l'última. Hi ha altres tipus de família que no estan representades així. La teua sou tu i Sofí, i la meva som jo i Llorenç. Estic d'acord, en Xavi. Podríem esbrinar qui és el pare de Sofi, però ser una tercera part de ton pare ja és suficientment fantàstic per a mi. I per a mi també. Que típic. Estava esperant 20 anys a que aparega ton pare i de sobte... 3. No m'importa qui de vosaltres 3 és mon pare. He après una cosa sobre mi mateixa. Sky. No és que sé. Sé que tu no volies de tota manera i és cert que tinc tota la vida per davant. Així que eixim d'esta illa i anem a conèixer el món. T'estime! Dona, vol dir això que la boda és cancel·lada? La veritat és que no sé realment què és el que està passant. Un moment. Per què t'has de perdre una boda tan meravellosa? Què em dius, dona? Necessitaràs un home que t'ajudi a portar tot això. Estàs boig? No sé de la vida, man. Ni jo tampoc. Soc un home divorciat que ha estat enamorat de tu des de fa 21 anys. I des que he posat els peus en esta illa, estic boig per demostrar-te. Què et dius, dona? Només serà per a la resta de la teua vida.